totes les medalles que no t'han pogut penjar estan esperant-te en el fons de la mar. Faldar, gràtil, batedor, escota, enginya, trossa, estrellera, batafions. És patrimoni marítim immaterial perquè les paraules no es poden guardar, no són un objecte físic. És patrimoni immaterial dels mariners, com moltes altres coses, les paraules de la pesca, les senyes dels mariners, les paraules de les peces dels llaüts. Anem a celebrar la 10a trobada de barques tradicionals a Xàbia i venim fent-ho des de l'any 2000 que vam fer la primera. Les misèries que mai no has pogut contar estan acompanyant-te. Les barques tradicionals són molt senzilles, són els llaüts que la gent tenia fins fa poc, llaüts de fusta, de sempre, en el seu motoret. El que passa és que aquí a la Marina i al País Valencià es va perdre la vela llatina des de la postguerra cap aquí i actualment l'estem recuperant des de fa 15 anys cap aquí. Totes les cartes que no t'has atrevit a jugar estan retornant-te amb cels nets i clars. Totes les ressaques que t'han desbastat segueixes... El mar com a factoria turística pot tindre un bon paper. Es pot fer un programa per a introduir, per exemple, els turistes en el món de la pesca, ja siga en visites guiades a la llotja del peix, embarcar turistes en les barques de pesca per a que vegin com es fa, explicar-ho, posar en valor tota aquesta activitat, mostrar-la a la gent i que comprenguen com es fan les coses i d'on ve el peix i cap on va. Que la vida cada dia torni a començar. Quina sort, el somni s'ha acabat. Que és una cosa curiosa, veure navegar llaüts antics de fusta que naveguen quasi igual que un veler modern, vela Marconi, de polièster. És interessant. Avui fa vent i corre l'oratge. Li diu la roba estesa a les persianes. Li diu la roba estesa a les persianes. I camina sense pressa, camina sense pressa, la. Sorpresa pel circuit del vot d'alguna fulla seca. I pregunta qui passa el balcó a la maceta. Avui fa sol, renega el paraigües. Mai plou a gust de tots, diuen les àvies. Mai plou a gust de tots, diuen les àvies, i camines sense